Saludeu a la càmera. Anna. Però tu vius! Ara jo no. Allà on vivies amb Feus una selfie ara, tu i en Josep. la teva àvia o la teva mare? Va encara. És que ella Separeu del combate. O sigui, hi és, Perquè hi és el grup hi és. No us he dit ni Mira, estàs entre el 1, el 5 o el 10. Ella ja és sagitari. Sagitàries. Ella és sagitari. Ja les Ja les enviareu.